Hola, bon dia. Hola. Com et sents després d'haver tret tan bona nota a l'ESPAU? Doncs em sembla afortunat perquè la veritat és que no m'ho esperava. És veritat que portàvem molt de treball per part del que hem fet les últimes setmanes, fins i tot en la vaga hem fet exàmens globals, o sigui que jo tenia molta confiança en que els exàmens m'havien eixit decents. Sí que és veritat que no m'ho esperava tan bé i la veritat és que molt descansat perquè tot i que la carrera que he elegit no té massa nota de detall, sí que pense que tinc molta llibertat per a poder decidir el que vull estudiar i això sí que ara en un moment de tant de canvi pues, te fa sentir molt tranquil. Des de quin curs has estudiat a Bastos? Jo arribé a Bastos en tercer de l'ESO i és veritat que jo crec que l'institut ha patit moltes transformacions, tant del que són les instal·lacions, perquè quan arribarem teníem problemes amb els sostres, etc. I res, quan arribava a batxillerat tornia a demanar plaça, me tornaven a donar, o sigui que hi ha 4 cursos. Com t'has sentit en el nostre institut? Doncs m'he sentit molt bé, perquè penso que és un institut que per part del professorat hem tingut molta sort. També la gent, n'hi ha molta diversitat, te trobes amb gent que te permet connectar amb qualsevol que siga les coses que a tu t'interessen i en aquest sentit la veritat és que m'he sentit molt còmode. Has decidit estudiar filosofia, veritat? Sí, he decidit estudiar filo perquè tot i que barallava diverses opcions i de fet vaig començar fent ciències així a Bastos, me'n vaig adonar que realment el que a mi més m'interessava i que me feia sentir millor era la filosofia, precisament per la versatilitat que té a l'hora de permetre pensar no només en casos aïllats, sinó pensar d'una manera global al voltant de pràcticament totes les qüestions que corresponen al que és la nostra vida, des de les coses més diguem, inerts, és a dir, des de la filosofia de la ciència i l'epistemologia fins a l'ètica, passant per la política, i penso que te dona molta versatilitat a l'hora de viure en el món i d'habitar-lo. Quin consell donaries als estudiants que s'hagin d'enfrontar l'any que ve a l'ESPAU? Jo el consell que donaria és que confiaran en el treball que han fet durant el curs, perquè realment voler apretar les últimes 2 setmanes abans de la pau no és la millor de les estratègies, almenys en la meva opinió. Sí que crec que s'ha d'anar tranquil i s'ha de saber molt bé quines són les coses que un controla i quines són les coses que un ha de repassar, perquè si intentes enfrontar-te a tot el temari les 2 setmanes d'abans, el que te vas a trobar és una quantitat ingent d'informació que és impossible de retindre. Bueno, doncs moltes gràcies i ara a gaudir de l'estiu. Ara a gaudir de l'estiu.